Hola, com ja sabeu tots, soc Daniela Pérez i vull parlar-vos un poc d'algunes expressions que són típiques de les mares i que segurament molts de vosaltres us sentireu identificats amb elles. Les mares són especials, tenen una espècie de poders màgics, no em pregunteu d'on venen, però un dia eres una xica normal i de repente un altre dia et fas mare, i ese fill o filla fan que la xica deixi de ser una xica normal i passe a ser una xica amb poders màgics. Però bé, us posaré un exemple per a que sapigueu de què estic parlant. Estàs a la teua habitació a punt de vestir-te per anar a passejar amb els amics. Has decidit que vas a posar-te uns vaquers, unes sabates d'esport i la samarreta nova, que tant t'agrada i que només t'has posat una vegada, però no la trobes. Busques i busques, però tot l'armari però és inútil. Aleshores li preguntes a ta mare a crit pelat: «Mare, no trobo la samarreta nova, l'has vist?» I la mare et respon: «Sí, està a l'armari, al costat esquerre, on tens totes les demés samarretes». Tu busques i busques, però res, que la samarreta no apareix. «Mare, no la trobe!» I la mare respon: «Busca-la bé, com vaig i jo la trobe, a mi en aquest punt ja m'entra la por, perquè jo ja no la trobe, però sé que en quan ella arribi et posa a buscar la trobarà». I efectivament així passa. Com pot ser això? Poders màgics de mare. Altres vegades no és que tinguen poders màgics, és que tenen una espècie de món interior molt profund que només elles controlen, i per molt que tu intentes entendre-les no pots. Per exemple, pareguda a la situació que vos contava abans, però és en el sentit contrari. La mare està fent qualsevol cosa, i de repente necessita una cosa per a fer aquesta cosa que està fent. On seguiu? Aleshores nos diu: «Filla, ves a l'armari i em portes això que està ahí». Hola? Haveu entès alguna cosa? Per a començar, què és això? Què vols que et porte? I en què armari tota la casa està? Però ella continua amb la mateixa cantinela. Doncs això, que necessite que està a l'armari ahí. I al final acaba anant ella perquè nosaltres encara no tenim superpoders màgics com elles i no podem adivinar què volen dir. I de segur que vos ha passat també alguna cosa pareguda com aquesta. Arribes a casa de l'institut o de qualsevol lloc que estigueres abans d'arribar a casa, tens una fam que en comptes d'una. Pareixes 5 persones i vols saber quin menjar tan deliciós haurà preparat la mare eixe dia. En ma casa, ma mare fa el dinar a migdia i mon pare el sopar per la nit. «Mare, què hi ha avui per a dinar?» I la mare tota ocupada respon: «Menjar». «Ja, ja, ja, pensava jo que avui menjarien sabates o roba, o llibres». Que graciosa és la mare. Jo li torne a preguntar i ella em sol respondre el mateix: «Ja t'ho he dit, menjar». En fi, que si vols saber què hi ha eixe dia per a dinar, apropa't i mira-ho amb els teus ulls, o espera que siga l'hora de menjar. Podria seguir amb més situacions quotidianes amb les mares que estic segura que tots heu viscut en algun moment igual que jo o molt paregut, però deixarem per a un pròxim capítol. Espero que ho hagueu disfrutat i que us hagueu sentit identificats. Moltes gràcies, adeu!